i la gran referència a casa nostra és la Terra Alta. Però això també ve donat perquè jo crec que aquí, en els últims 10 anys, s'ha fet un treball immens per a fer uns vins brutals, en una qualitat extraordinària, i això se nota. I que la gent que ve de fora li pots oferir aquells vins perquè vol provar el que és de casa i com a més estàs absolutament segur que triomfaràs perquè tens un vi d'altíssima qualitat, és molt fàcil, no? I per tant, el que més venem a les moles com a vins, a molta distància de les de Mes d'Os, és Terra Alta. Sempre podem trobar el lloc adequat que el té d'un vi de la Terra Alta, perquè tant jo crec que al final acabem maridant en quasi tot en funció del que volguéssim. Evidentment, el territori sense qualitat no té sentit, i aquí podem lligar les dues coses, territori i qualitat.